Benvinguts i benvingudes al Notícies Vespre. El futur del plom s'ha de desencallar durant el primer semestre del 2024. Així ho ha assegurat als micròfons de Canal Reus el president de l'entitat, Isidre Guinjoan. El màxim mandatari plomista també explica que amb la venda dels terrenys del club es podrà posar punt final al deute històric de l'entitat i es podrà iniciar el procés de remodelació del ploms. Els ho ampliem tot seguit, aquest dilluns 4 de març, dia en què també els explicarem que ja estan disponibles a les farmàcies els productes menstruals gratuïts. Són copes, calces menstruals o compreses reutilitzables disponibles per a totes aquelles persones menstruants d'entre 10 i 60 anys. De seguida els ho expliquem com ho han de fer per poder-lo aconseguir. El vessant solidari del partit de la Fundació Futbol Base Reus ha recollit més de 400 litres de llet, sucs i oli per a la Fundació Vara. La iniciativa, impulsada per Canal Reus en col·laboració amb l'equip de futbol, també ha comptat amb un vermut solidari amb la mateixa Fundació Vara de beneficiària. Els Tres Toms mantenen la tradició i tornen a Reus. Una 37a edició en la qual han participat una cinquantena de carruatges i 7 cavalleries que han recorregut els carrers del centre de la capital del Baix Camp. El Club Natació Reus Ploms ha superat tots els tràmits burocràtics i ja pot vendre els 2.802 metres quadrats corresponents a la cantonada entre l'Avinguda Marià Fortuny amb l'Avinguda de Tarragona. Una venda que, segons expliquen des del club, hauria d'arribar durant aquest primer semestre del 2024 i que permetrà que l'entitat ingressi 2,5 milions d'euros. Uns diners que serviran per liquidar l'històric deute que arrossega el club i que també permetrà que s'iniciïn les obres de remodelació de les instal·lacions del Ploms. El passat mes de juny, ara ja fa 9 mesos, van començar les obres d'enderrocament de l'edifici social del Club Natació Reus Ploms, uns treballs de neteja dels 2.802 metres quadrats que l'entitat plomista pot vendre i que corresponen a la cantonada de l'Avinguda de Marià Fortuny amb l'Avinguda de Tarragona. En l'assemblea de socis del club celebrada el passat divendres, l'actual junta directiva encapçalada per Isidre Guinjoan va explicar que el projecte ha superat els tràmits burocràtics i que confien que la venda dels terrenys sigui una realitat en els pròxims mesos. Ara ja podem vendre els terrenys, ja tenim un actiu. Fa uns 15 dies ens van donar ja la llicència definitiva, després de 5 anys i 3 mesos de lluitar amb les qüestions burocràtiques administratives, i aleshores ara ja tenim la segregació de la parcel·la i ara tenim un actiu de 2.802 metres quadrats que ja es pot anar a notaria i vendre. Esperem, o pràcticament amb plena seguretat, que la venda d'aquest actiu es farà efectiva durant el primer semestre d'aquest any. En declaracions a Canal Reus, Guinjoan ha assegurat que els ingressos per la venda dels terrenys superaran els 2 milions d'euros. La quantitat exacta, però, pot variar per la presència de l'estació transformadora d'Endesa situada en aquesta zona. Són 2 milions i mig, que pot ser que siguin 2.350.000 per una cosa, perquè hi ha 150.000 euros que costa, o 140.000 i escaig, que costa treure l'AET, l'estació transformadora d'Endesa, i aquesta estació, si se'n fa càrrec el comprador, es descompta de l'import. No? El president del Ploms també ha explicat que un pic s'ingressin els diners corresponents es podrà resoldre el deute històric que arrossega el Ploms. El primer que es farà és solventar el deute. Vull dir, el deute que tenim, que són els dos deutes principals, no? La hipoteca antiga que hi havia amb Caixa Tarragona, que actualment està en BBVA, i l'embargament que hi ha de Proidecamp, aquests dos deutes es cobreixen el mateix dia, a notaria, exactament. Els contractes estan firmats així, tampoc no podríem vendre-ho si això no se solventés. Tot plegat després d'un 2023 nefast econòmicament per l'entitat, sobretot per l'increment del cost de les factures. El resultat econòmic ha sigut el més dolent de tota la història del Ploms, suposo. D'aquesta manera, segons Isidre Guinjoan, el futur del Ploms s'ha de desencallar abans del mes de juliol. Des d'aquest dilluns, totes les persones menstruants d'entre 10 i 60 anys poden recollir els seus productes menstruals gratuïts a la farmàcia. Per poder-hi accedir, s'ha de fer a través de l'aplicació de La Meva Salut i es pot escollir entre una copa, unes calces menstruals o un parell de compreses reutilitzables.
Copes menstruals, compreses de roba reutilitzables o calces menstruals. Aquests són els productes que des d'aquest dilluns es poden recollir a les farmàcies d'arreu de Catalunya de forma gratuïta. Es tracta d'una iniciativa que beneficiarà a més de 2,5 milions de persones d'entre 10 i 60 anys. Tot plegat amb la voluntat de, per una banda, combatre la pobresa menstrual, ja que es calcula que 2 de cada 10 dones han patit alguna dificultat econòmica a l'hora d'adquirir compreses. I per l'altra, contribuir amb el medi ambient, ja que cada any es generen 9.000 tones de residus de compreses i tampons d'un sol ús. Per poder recollir-ho, només cal presentar un codi QR personal i intransferible que es pot trobar a l'aplicació de La Meva Salut. Un cop a la farmàcia, els professionals expliquen quins són els productes que es reparteixen i assessoren per tal que el producte s'ajusti a les necessitats de cada persona. L'acollida d'aquesta campanya ha estat molt bona i, de fet, durant les primeres hores de disponibilitat hi ha hagut cues a l'aplicació. I ja han tingut 4 o 5 usuaris que han vingut a preguntar-ho i de moment ho han pogut acabar correctament. Sí que hem notat una miqueta de saturació amb l'accés a La Meva Salut i per lo de més, doncs, habituant-nos al que és el protocol que ja teníem estudiat i cap problema. L'entrega del producte es fa de manera immediata, sempre que la farmàcia tingui unitats disponibles. En cas contrari, es fa una reserva i s'entregarà en les pròximes 24-48 hores. Tenim un estoc mínim de productes i realment bé, si no en tenim en aquest moment de la talla adequada, del producte adequat, doncs es reserva i en un dia i escaig doncs arribarà el producte, en un dia o dos. Però bueno, simplement no és un producte urgent, és un projecte que acosta aquest tipus de productes reutilitzables a la població. Per tant, doncs, si no es pot agafar avui, es podrà agafar demà i si no la setmana que ve, i tenim tot l'any per poder-ho recollir. Un cop lliurat, qualsevol dels productes al codi QR quedarà desactivat. Es tracta d'una iniciativa que estarà disponible fins al 2025. Reus inicia la redacció de l'ordenança municipal que regularà la futura zona de baixes emissions. Aquest document ha de definir normativament els criteris d'accés i circulació en aquesta zona. Tindrà en compte les consideracions i propostes dels agents implicats en aquest nou sistema, entre ells el de la ciutadania. Com es regularà la nova zona de baixes emissions de Reus? Per on es podrà circular? Quins vehicles podran accedir-hi? Són moltes incògnites que han de quedar resoltes amb una nova ordenança municipal que tot just es començarà a redactar aviat. Per fer-ho, l'Ajuntament iniciarà un procés participatiu per recollir propostes i consideracions dels diversos agents implicats. En l'àmbit polític es constituirà una comissió municipal amb representants de tots els grups polítics. En l'àmbit tècnic tindrà veu la Comissió Transversal de Tècnics vinculats del projecte, on s'inclou la Guàrdia Urbana, Mobilitat, Salut i Medi Ambient, entre altres. En l'àmbit territorial ja es mantenen reunions amb l'Autoritat del Transport Metropolità i amb municipis propers. A banda, durant el mes de març, l'Ajuntament organitzarà una jornada oberta al conjunt de la ciutadania per informar del projecte. I més endavant s'obrirà un procés de participació específica a la plataforma digital Reus Participa. La idea és poder aprovar l'ordenança abans que acabi 2024. Segurament cap al mes d'abril convocar les primeres reunions de la comissió redactora d'aquesta ordenança i una vegada doncs, treballat amb les entitats, amb els diferents actors, siguin socials, siguin polítics, des d'un àmbit territorial, des d'un àmbit intern també tècnic, doncs, elaborar aquesta ordenança i una vegada que ho tinguem doncs, es recollirà tot i es farà proposta amb la consulta prèvia i pública per tal de després doncs, sotmetre-ho a ple a la seva aprovació inicial i després, a posteriori, l'aprovació final, que també serà per part del ple. La futura zona de baixes emissions cobreix 2,68 quilòmetres quadrats de zona totalment urbana dels prop de 53 quilòmetres quadrats que té Reus. En paral·lel, la ciutat ja fa mesos que treballa en el desenvolupament d'una mobilitat sostenible integral amb el servei de la ganxeta, el desplegament de pàrquings dissuasius i el projecte de la futura estació de Vallissens, entre altres. També l'Ajuntament de Reus està duent a terme diverses actuacions que són finançades amb els 4,7 milions d'euros dels fons Next Generation, unes intervencions que han d'estar enllestides abans del 31 de desembre de 2024.
Redessa organitza una caminada popular solidària amb motiu del seu 30è aniversari. Es vol incentivar així que la ciutadania de Reus faci esport i salut. Se celebrarà el pròxim diumenge 17 de març a 9:45 del matí. L'activitat vol donar importància també a la solidaritat i és per això que animen els participants a fer donacions al Banc dels Aliments. Alguns dels productes que més falta fan són els de llarga caducitat, com poden ser l'arròs o els llegums. El recorregut de la caminada serà de 10 quilòmetres per camins de Reus accessibles per a bona part de la ciutadania. Des de l'empresa municipal es preveu que hi hagi una alta participació, tenint en compte que aquesta mena de caminades són molt populars. La inscripció és oberta i gratuïta. No, Redessa és l'empresa municipal que s'ha encarregat de la promoció econòmica a la nostra ciutat i, evidentment, està molt marcada, molt encerclada en un àmbit d'actuació molt determinat. Però volíem precisament que aquest aniversari serveix per popularitzar no només la marca de Redessa, aquest Reus Desenvolupament Econòmic, sinó també la seva activitat, no? I que al cap i a la fi Redessa treballa absolutament per tota la població, com diem nosaltres, per millorar la competitivitat de les nostres empreses, però també per millorar la qualitat de vida de la nostra gent. Amb aquesta iniciativa de Redessa arribem al punt de la publicitat. Nosaltres tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Benvinguts i benvingudes de nou. Després d'aquest informatiu, el Cercle Central els explicarà tota l'actualitat esportiva, especialment els resultats dels equips de casa que han jugat aquest cap de setmana. Entre altres, la Fundació Futbol Base Reus. El seu partit va comptar, però, amb un vessant solidari de la mà de Canal Reus i la mateixa Fundació. La crida per portar llet, sucs i oli ha acabat recollint més de 400 litres destinats a la Fundació Mossèn Frederic Vara. La crida feta al públic assistent ha repercutit en més de 350 litres de llet, 50 de sucs de fruita i 10 d'oli. A més, la Fundació Futbol Base ha incorporat encara un vermut solidari a l'esdeveniment, que ha suposat una aportació de més de 300 euros en metàl·lic. Tot plegat en el marc de la campanya de col·laboració de Canal Reus amb la Fundació Mossèn Frederic Vara. Com és tradició, el primer diumenge de març, Reus celebra els Tres Tombs. Una cinquantena de carruatges i 7 cavalleries s'han passejat pels carrers del municipi en un recorregut que ha tingut el seu punt àlgid en la benedicció dels animals. La festa organitzada per l'Associació d'Amics del Cavall de les Comarques de Tarragona ha recuperat un carruatge de servei que funcionava entorn l'any 1900. Ha fet fred i vent, però tot i així, els cavalls i carruatges no han faltat a la cita en honor a Sant Antoni Abat, una festa que enguany ha celebrat la 37a edició. El temps poc favorable, però, ha marcat la celebració. L'esmorzar no s'ha pogut fer, però sí que la sortida estava prevista. I bé, calculem uns 50 carruatges i unes 100 cavalleries. Evidentment, sobretot el cavall muntat és el que ha fallat més en un dia així, doncs, de fred i de vent. Carros carregats amb persones o amb productes procedents de la terra o la ramaderia han desfilat pels carrers com ho feien anys enrere, entre ells un de molt especial. Un carruatge òmnibus que a principis del segle XX transportava passatgers en trajectes curts i que havia quedat en desús fins ara, que el seu propietari l'ha recuperat per mostrar-lo de nou a la ciutadania. Aquest negoci ja ve del meu besavi. Llavors, el meu besavi, quan a principis del segle XX, ells es dedicaven bàsicament a fer el transport de mercaderies per dintre de Barcelona, però tenien aquest òmnibus que a l'estiu, els mesos de juliol i agost, se n'anaven a Hostalric, i des d'allà feien la ruta de diligència des de l'estació d'Hostalric fins a Sant Hilari Sacalm. Era un cotxe de dues categories, o sigui, com veieu, és un cotxe tancat. A la part interior hi anava la gent de primera, per d'alguna manera, i a dalt, en el seient de dalt, hi anava la gent de segona. O sigui, la gent que tenia que anar d'una banda a l'altra ràpidament, encara que no fos gent adinerada, la podia fer servir. Per fer més lluïda la festa, diversos membres del Brevium Teatre s'han caracteritzat per a l'ocasió. Aquest any doncs, tenim l'oportunitat dels senyors poder anar amb aquest òmnibus en aquesta època doncs, ja que ens traslladem doncs, cap al 1900 i podem doncs, anar a beneir els Tres Tombs una miqueta arregladets i una miqueta més ensenyorats. La comitiva també ha comptat, entre d'altres, amb la unitat muntada dels Mossos d'Esquadra i la de la Guàrdia Urbana de Reus i Tarragona. Qui també ha fet un pas enrere en el temps és el Teatre Bertrina, que s'ha traslladat a 1924 aquest divendres al vespre per reviure exactament aquest moment.
Així van sonar els primers senyals horaris emesos per una ràdio a Reus. Joan Díaz i Francesc Balcells van ser els precursors d'aquella fita ara fa 100 anys, que es va convertir en l'embrió del que acabaria sent Ràdio Reus. És per això que aquest divendres s'ha commemorat aquell moment, en el marc del centenari també, de Ràdio Barcelona. Una gala en la qual s'ha reivindicat alguna de les veus més destacades que han passat per Cadena Ser Ràdio Reus, amb la voluntat d'homenatjar la gesta de Díaz i Balcells, en un moment en què naixia la ràdio arreu d'Europa. Aquesta febrada, que arriba arreu d'anys aquí al Teatre Bertrina, és la llavor del que acaba sent la radiodifusió a tot Catalunya, a tot Espanya, a tota Europa. Amb la seva perseverància, amb els seus diners, amb la seva voluntat, és com la ràdio comença a arrelar a Catalunya, arrela a Reus, i d'alguna manera es va estenent per tot arreu. Repsol t'ofereix el temps. Amb aquestes imatges s'han despertat aquest diumenge al matí alguns dels pobles més elevats del Camp de Tarragona. Es tracta de la primera nevada important des que va començar l'hivern i ha deixat emblanquinats municipis com Prades, la Morera de Montsant, Capafonts o Arbolí, entre altres, on s'han arribat a acumular fins a 5 centímetres de neu. Una nevada que va caure ben entrada la matinada i va deixar aquests paisatges. La neu no es va anar desfent a mesura que avançava el dia i, per tant, aquests paisatges que ara veiem no van durar gaire estona. Repassem ara la previsió meteorològica per als pròxims dies. Demà serà un dia assolellat i a tota la regió, i el temps es mantindrà estable. Tindrem unes temperatures similars a les d'avui, amb màximes de 17 graus i mínimes de 7 a Reus. A partir de dimecres sí que baixaran les temperatures i s'haurien de mantenir estables a partir d'aleshores durant la resta de la setmana. I a partir de dijous es començaran a fer presents els núvols que haurien de venir acompanyats de pluges, sobretot de cara al cap de setmana. Moment ara per obrir l'agenda, començant per demà dimarts, dins del prosceni Redis Bertrina, en el cicle L'Ofici en Viu. El protagonista de la conversa d'aquest 5 de març serà el director d'orquestra i compositor Antoni Ros Marbà, una xerrada que mantindrà amb Joan Magraner i en la qual també participaran el tenor David Alegret i el pianista Josep Boforn. La proposta serà al Teatre Bertrina a partir de les 7 de la tarda. Pel que fa al Casal de Joves, de la Palma organitza un taller sobre les emocions pròpies, donant eines als assistents, previst entre 14 i 20 anys, per sentir-se millor i poder arribar al benestar emocional a través de la gestió de les emocions. L'activitat s'impartirà de 5 a 7 de la tarda. És gratuïta, però cal fer una inscripció prèvia. I també al Casal de Joves de la Palma s'impartirà un taller d'autodefensa feminista per noies d'entre 14 i 25 anys. En aquesta activitat, les assistents aprendran a utilitzar el cos i a percebre l'espai de manera estratègica per poder reaccionar en cas d'agressions. Hi ha 7 places gratuïtes i cal inscriure's a través d'internet. L'activitat es farà a la sala polivalent del casal de 7 a 9 del vespre i s'ha de portar roba còmoda. També es podrà participar al taller el dimarts dia 12 i el dimarts dia 19 de març. I pels amants del teatre, arriba a Reus un espectacle de l'autor alemany de teatre contemporani Roland Schimmelfenig, anomenat Laios. El monòleg èpic i multiperspectiva sobre la culpa, la violència i mites com el d'Èdip l'interpretarà Bàrbara Roig. L'obra es podrà veure demà dimarts al Teatre Fortuny de 8:45 del vespre pel preu de 15 euros. Abans d'acabar el Notícies, connectem amb el Cercle Central, on Joel Gomis té a punt el programa d'avui. Què fareu, Joel? Avui al Cercle Central ja fem la prèvia de la Copa del Rei, que comença dijous, tot i que el Reus juga divendres a les 7 de la tarda contra el Barça. Farem el millor anàlisi, una tertúlia, per anar escalfant ja de cara a aquest torneig, on els de Jordi Garcia hi arriben segurament en el millor moment de la temporada. Parlarem d'aquest Reus-Barça de divendres amb el Ricard Notario, amb el Nori Boada i amb el Jordi Benavent. Per tant, que ningú s'aixequi del sofà, que d'aquí uns minuts comença el Cercle Central. Doncs això serà tot seguit, però encara abans del Cercle Central els deixarem amb el Fem Comptes de Clara Marquiegui. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa a través del nostre web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. El Notícies torna demà a les 2 del migdia. Fins llavors, que passin un molt bon dia. Moltes gràcies per la seva confiança.